passant-ho bé, no importa on, sempre enlluernant els amics que arreu tu vas trobant. Qui ets tu, Rama, qui ets tu, respon, ningú no ens ho ha revelat. La bola de blat, envoltada en un misteri, és un gran secret. Anem a agafar la bola del blat. Entre tots els misteris el més divertit és un món d'encís, un país encantat, on contents tots nosaltres ara hi farem cap. Amb moltes coses precioses ara ens podrem transformar. Aquest camí que jo segueixo és fosc i arriscat, però cada dia quan viatjo el futur em pertany. Aquí teniu totes les penes que ens va donar l'ahir. Me'n vaig a buscar el meu futur, solitari lluny d'aquí. Sota el majestuós cel blau, ferm en la terra jo estic, amb la boira a l'entorn. Una bèstia està rugint dins meu. L'èmol, la crina en flames, talla l'aire el cavall blanc. Novament, molt dintre meu, l'animal rugeix. Coratge dona'm, Senyor. Contra el terror i la maldat, Koji sempre ha de lluitar. Té l'ajut del seu robot, Mas i Garzeta. És un robot indestructible, és invencible. No hi ha cap força al món que en Mazinger pugui aturar. És un robot fort i valent, sempre lluita per la pau. El Koji és un amic amb qui sempre pot comptar. El mar està blau perquè dorm, la vida neix en la terra i el cel blau, tan blau, somia sempre en un futur millor. Mireu la terra renéixer i desperta un nou matí, un nou matí. Xubidubà, de Tarol a Papallà, amb els alienígenes vine a disfrutar. Digues xubidubà, no deixis el Parapallà. Els terrestres es diverteixen de veritat. Quan els dolents dormen apareix una estrella. La nova llum de la justícia ve volant pel cel.